Bé, doncs molt bé, molt contents de com està funcionant. El primer torneig de vòlei platja que nosaltres com club de pista organitzem en un entorn tan emblemàtic com és aquest lloc de Sant Cugat. I per nosaltres és una experiència molt innovadora i amb la qual pensem que pot donar molts fruits perquè les nenes juguen a vòlei platja quan acaba la seva competició de vòlei pista és un bon complement perquè continuïn gaudint de l'esport que elles practiquen i per no perdre la forma. Primer de tot, que no s'assembla quasi gens al vòlei pista, ja que jugues dos al camp i has de córrer més i és més cansat. A part que el tenim aquí al costat de casa i per l'estiu va millor. Ens va bé per entrenar i per no perdre la forma durant tot l'estiu i això.